No hi ha qui aturi aquest juvenilà que ha posat la cinquena marxa per assaltar el liderat de divisió d'honor a l'espera que es completin els partits de la jornada. Els vermells han sentenciat el partit amb un gran primer temps i han estat molt atents a la represa per evitar qualsevol tipus de reacció d'un Gavà que ha competit fins al xiulet final. La solidesa defensiva del conjunt de Sergio García és una de les claus del gran moment de forma d'un equip que ha deixat la porteria a zero en els 4 partits que ha jugat com a local. A això se li afegeix l'inici espectacular de Fran García, pitxitxi destacat de la categoria, que amb el seu quart doblet del curs suma ja 11 gols i 7 partits seguits veient porteria. L'extrem cerveser ja n'ha tingut una en els compassos inicials que ha refusat el porter, però al quart d'hora de joc, jugada clàssica entrant per banda esquerra, finalitzada amb un xut sec des de la frontal, que es cola pel pal curt i suposa el primer gol de la tarda pel juvenil de l'Adam. Els vermells han continuat treballant-se la victòria davant un rival incòmode que els ha exigit un ritme alt en la circulació de la pilota i, fruit d'una bona jugada col·lectiva, arribaria al segon, obra de nou de Fran García en una acció on Michael ha obert a banda dreta per un Víctor Lugo que ha penjat l'esfèrica dins l'àrea, on Salva ha arrossegat 2 defensors al primer pal i Fran ha rematat amb el cap, picat, al segon pal per aplanar el camí cap a la victòria. Un cop més, els de Sergio García han demostrat una gran efectivitat de cara a porteria que els està servint per sumar molts punts en aquesta lliga i amb una darrera acció del conjunt del Garraf arribava el maig al descans. A la segona part, els visitants han sabut igualar el maig i han mantingut els locals en tensió, conscients que un 2-1 podria obrir la porta dels dubtes i esperonar el Gavà, però s'han mantingut ferms quan ha calgut defensar i tampoc han renunciat a marcar el tercer. El central Víctor Pastor l'ha buscat amb aquesta rematada espectacular a la sortida d'un córner, amb un gol posterior anul·lat a Salva per fora de joc, i l'entrada d'Hugo Rodríguez en el seu lloc, minuts més tard, ha donat nous registres ofensius a l'equip. De fet, el davanter ha gaudit de bones aproximacions a l'àrea rival, però no ha pogut marxar amb l'alegria del gol, tot i que els seus companys han connectat amb ell en més d'una ocasió. Els de l'Estrella han jugat al tram final amb molta maduresa i no han patit per assegurar la 6a victòria de la temporada i, de moment, descansen líders aquesta nit de dissabte, pendents dels partits que resten per disputar-se. Bien, bueno, ha sido un partido difícil, nos lo han puesto difícil, creo que bueno, no refleja tampoco dónde están en la clasificación. Pero bueno, la primera parte creo que hemos estado bien, hemos materializado dos ocasiones que nos han dejado pues ahí bien, nos hemos puesto en el marcador que yo creo que podíamos haber abultado un poquito más en la primera parte y luego pues sí que ha sido pues, más igualado. Bueno, nos ha faltado ese poquito de tener un poquito más el balón en momentos del partido. Pero bueno, importante porque al final son 3 puntos más, estamos en una buena dinámica y hay que continuar así, o sea que bueno, hacernos fuerte aquí en casa, que al final siempre es positivo y este es el camino a seguir, así cada partido pues como si fuera uno más y nada, la enhorabuena a los chavales porque cada día pues se autoexigen pues cada día estar mejor y nada, seguir así que la semana que viene hay otro y va a ser otro partido difícil que también hay que intentar ganarlo. Creo que la primera parte no hemos estado muy bien, hemos cometido un par de errores en defensa que nos ha costado los 2 goles y a partir de ahí nos ha costado remontar, hemos intentado presionar siempre arriba como intentamos hacer, hemos enlazado alguna jugada pero al final no hemos conseguido materializar nada en la primera parte. La segunda parte hemos dado un paso adelante, creo que hemos estado bastante rato en campo de ellos, pero al igual lo que nos está pasando este año que las áreas no acabamos de matar en las áreas y bueno, el partido ha sido difícil ante un rival claro que juega muy bien. Ha estat un partit que hem sabut competir molt bé. En la primera part no ens han generat cap ocasió, bueno, molt poques, i hem tingut més la pilota, a camp contrari, hem generat bastantes ocasions, i a la segona part ens ha costat una mica més tenir pilota, però bueno, hem sabut competir fins al final, estem en una bona ratxa, i esperem que segueixi així fins al final, competint al màxim i cap a dalt. La setmana que ve els vermells repeteixen com a locals i rebran el Sabadell a la mateixa hora, tot buscant allargar la bona ratxa de resultats.